Bon dia. Avui donem la benvinguda a Jordi Borràs, fotoperiodista, que jo crec que tothom el coneixem pel seu treball al carrer, sobretot. Ell ens parlarà de la seva professió i també ens parlarà de on vaig. On va? On va? On vaig, sí. Gràcies per acompanyar-nos i quan vulguis. Molt bé. Doncs, primer de tot, gràcies per convidar-me, gràcies per ser aquí. També us diria que en qualsevol moment, a veure, la idea és esperar el torn final perquè hi hagin preguntes. Però si ho creieu oportú, aixequeu la mà, podeu intervenir mentre es faci la xerrada, no hi ha cap problema. Ho dic perquè si no després les preguntes s'acumulen, potser repeteixen, potser se us obliden, per tant, per mi no hi ha cap problema si aneu fent. Bé, jo em dic Jordi Borràs, sempre dic que soc fotoperiodista per accident, il·lustrador d'estudis, periodista per vocació, una mica. Jo vaig estudiar a l'Escola Massana de Barcelona, ja una mica gran, després d'haver deixat els estudis penjats a l'institut, me'n vaig anar a treballar, vaig estar uns anys pencant sense saber massa bé què volia fer amb la meva vida i quan ja era més gran, ja conscient que jo el que volia fer era dibuixar, doncs vaig anar a l'Escola Massana a estudiar això, il·lustració, que és dibuix aplicat al món del disseny gràfic. Sempre m'havia agradat aquest món i la veritat és que estava convençudíssim que jo m'havia de dedicar a aquest ofici. I de fet ho vaig fer. Ho vaig fer durant uns quants anys i durant molts anys he anat compaginant tant la il·lustració com el fotoperiodisme. Quan dic que soc fotoperiodista per accident, ho dic perquè jo en cap moment vaig planejar ser fotoperiodista. M'hi vaig acabar trobant. I m'hi vaig acabar trobant, suposo que per interessos, més enllà de la fotografia, i perquè, bé, la vida em va anar portant una mica cap aquí, sent conscient de tot això, és a dir, no va ser a desgrat, sinó precisament perquè veia que la feina m'omplia i que, per tant, era una cosa que necessitava fer. Jo vaig entrar en el món del periodisme com a tal a través de La Directa. No sé si us sona, abans era el setmanari Directe, va néixer el 2007, ja té uns quants anys, jo vaig començar a col·laborar-hi el 2008, poc després de la fundació, i vaig començar a col·laborar-hi com a coordinador de l'àmbit d'il·lustració de la revista. O sigui, res a veure amb la fotografia. Bàsicament coordinava dibuixants i il·lustrava articles quan tocava, o portades o el que fos. Però a partir d'allà entro en el que és la dinàmica d'una redacció d'un mitjà de comunicació, entre cometes, alternatiu. No m'agrada l'etiqueta alternatiu perquè trobo que els alternatius són els altres. És a dir, el periodisme hauria de ser una cosa que no estigui subjecte a interessos polítics, econòmics, de grans lobbies de poder, perquè llavors es virtuen el seu objectiu. Malauradament, l'excepció és la regla general i la gran majoria de mitjans de comunicació que tenim en aquest país estan subjectes a interessos d'una o altra manera. A La Directa vaig trobar una manera interessant de fer periodisme, amb moltes crítiques, si voleu, o molts matisos o moltes coses que es podien discutir, però sí que ho vaig viure com una manera lliure de fer-ho. I a més, des d'una òptica que poca gent feia en aquell moment, que és el periodisme d'investigació. Em sembla que era Ramon Barnils, i voldria no equivocar-me, que va dir
periodisme, si no és d'investigació, no és periodisme, no? És relacions públiques. Doncs la Directa una mica això ho feia anar cada dia. Val? Per què? Doncs perquè el ser un mitjà de comunicació que no té interessos econòmics a través dels seus articles, dels seus reportatges, es poden permetre el luxe de fer una investigació durant 6 mesos, un any, 3 mesos, el temps que faci falta. Val? Malauradament, els grans mitjans de comunicació no tenen pressupost per fer aquests reportatges. Val? És a dir, hi va haver un moment, sobretot en els anys després del final de l'anomenada transició, en què els empresaris del món de la comunicació van arribar a la conclusió que fer periodisme d'investigació, sortia molt car i era molt molest pel poder. Val? I que per tant això es va deixar de fer. Això que ho explicava molt bé era un referent meu, Xavier Vinader, no sé si el coneixeu o l'heu estudiat, us animo a veure el documental i el llibre que es diu Xavier Vinader, periodista, que val molt la pena i que explica les peripècies del gran periodista d'investigació que ha tingut Catalunya a la segona meitat del segle XX i principi del XXI. La Directa era l'escola Vinader en aquest sentit i a mi això, la veritat és que m'atreia, m'interessava. Paral·lelament a això, a través de la meva inquietud a nivell personal, vaig començar a sortir a manifestacions amb una càmera de fotos perquè m'interessava. Manifestacions a desocupacions o a manifestacions d'extrema dreta. M'interessava documentar exhibicions nazifeixistes al mig d'una ciutat en aquell moment governada per un tripartit d'esquerres on tot eren flors i violes i confeti i llums de colors, i tot estava bé i no passava res, i cada 12 d'octubre hi havia exhibicions neonazis a la ciutat, a la muntanya de Montjuïc, a Barcelona. Vaig començar a documentar aquestes manifestacions amb interès de denúncia, de denunciar què estava passant, que aquell fet ningú se'n parlava, que hi havia una extrema dreta creixent que era absolutament ignorada per la majoria de mitjans de comunicació, alguns per por, d'altres per l'equívoc o el malentès que parlar d'extrema dreta equival a fer-los propaganda. Això, si voleu, després ho podem parlar, perquè és un tema que ara, malauradament, està en boga. I aquí faig una pausa. No és el mateix parlar sobre l'extrema dreta que posar un micròfon davant d'un dirigent d'extrema dreta. Són coses diferents. Com a periodistes, nosaltres el que hem de fer és fer periodisme. Per tant, si un líder de l'extrema dreta ens diu que la lluna és quadrada, el que no podem fer com a periodistes és reproduir acríticament aquelles paraules, sinó fer periodisme i desmentir aquelles paraules. Això que sembla molt senzill, desgraciadament hi ha molts mitjans que no ho entenen. Per què? Doncs, en general, perquè el que els interessa és l'audiència, el xou mediàtic que es deriva d'aquestes intervencions. Bé, dit això, en aquell moment no interessava parlar d'extrema dreta, el discurs oficial era que l'extrema dreta era una cosa del passat, que a Espanya l'extrema dreta no tenia res a fer-hi. A mi això m'ho havien arribat a dir acadèmics i reputats professors d'història d'universitats catalanes, que clar, que un estat com l'espanyol, que havia tingut una transició tan modèlica i tan pacífica, el fet que l'extrema dreta tingués possibilitat de tornar a les institucions era una fal·làcia. Bé, la realitat és que ara mateix Vox és el tercer partit amb força a l'estat espanyol i que aspira a substituir la dreta mainstream del Partit Popular. La realitat és aquesta, i que no són poques les enquestes que auguren una possible victòria d'una coalició entre la dreta i l'extrema dreta a la capital de l'Estat. Vaig començar a documentar tot allò que passava i a poc
vaig començar-ho a fer més sovint. A més, tot això va coincidir amb l'inici d'això que s'ha anomenat procés independentista, on l'extrema dreta va començar a reaccionar i a coincidir amb altres sectors del nacionalisme espanyol per fer front a l'independentisme. Per tant, les manifestacions d'extrema dreta cada cop van ser més presents. A poc a poc em vaig anar convertint en un referent a nivell periodístic o gràfic, perquè era dels pocs que anava a aquestes manifestacions a saber què passava, que és això tan senzill de fer periodisme. Per fer periodisme jo crec que no n'hi ha prou estant a redacció. El que has de fer és sortir al carrer. Això que sembla molt obvi, probablement si heu començat a col·laborar amb mitjans o quan ho feu, veureu que no és tan obvi, perquè moltes vegades es fa periodisme a través dels teletips, a través de les agències, a través dels refregits d'altres mitjans, i hi ha poc periodisme presencial, la qual cosa hauria de ser contradictòria. Doncs això, a poc em vaig anar convertint en referent en aquest camp, tot i que mai he deixat de cobrir altres camps. És a dir, a mi el que m'ha interessat més són els moviments socials i nacionals aquí a Catalunya, també els moviments d'extrema dreta. I va arribar un moment en què precisament els sectors més radicalitzats de l'extrema dreta em van posar una diana, literalment a sobre, i vaig haver de deixar a poc de fotografiar aquests actes i aquestes manifestacions perquè m'era impossible anar-hi sense rebre amenaces, agressions i atacs de diversa mena. Això em va esperonar a no deixar d'endinsar-me en aquest món, i va ser quan vaig començar a fer reportatges d'investigació des del punt de vista no fotogràfic en el món de l'extrema dreta. És a dir, em vaig encaminar i em vaig posar el repte de fer investigacions periodístiques sense utilitzar la tècnica fotogràfica, per tant, només redactant sobre temes d'extrema dreta. Començo a escriure articles, reportatges, tant per mitjans catalans com per revistes especialitzades en extrema dreta d'Europa, com pot ser la britànica Hope Not Hate o la revista sueca Expo, que és molt interessant. Va ser cofundada per Stieg Larsson, no sé si us sonarà. És el creador de la saga Millennium, que en el seu moment, ja fa uns quants anys, va ser molt popular, ara potser ja no ho és tant. Si heu llegit els seus llibres, jo recomanaria llegir sobre la seva vida de periodista. Ell es va fer famós per això, per fer una trilogia de novel·la negra escandinava que es diu Millennium, però realment la importància de Stieg Larsson és que va ser un dels periodistes referents en la investigació sobre l'extrema dreta als anys 70, 80 i 90 al nord d'Europa. De fet, es van conèixer amb en Xavier Vinader, quan en Xavier Vinader es va haver d'exiliar a principi dels anys 80 per haver escrit un reportatge, això no sé si ho sabeu, però en aquell moment, post-transició, en què també tot eren llums de colors i serpentines i tot era bonic, aquella Espanya governada sota el PSOE, doncs Xavier Vinader va haver-se d'exiliar perquè la justícia el va acusar d'una cosa que no s'ha acusat mai ningú més, que és per haver fet un reportatge l'acusaven d'induir a l'assassinat de manera temerària, una cosa molt estranya. És a dir, el resum és que ell va escriure un reportatge sobre els precursors del GAL, del terrorisme d'estat, i amb noms i cognoms a diversos dels membres responsables d'aquelles trames negres, i ETA va assassinar dues de les persones que sortien en aquest reportatge temps després. La justícia va acusar Vinader per fer periodisme i en Xavier Vinader va haver-se d'exiliar, va estar a França, va estar a Anglaterra, a Suècia, i allà va conèixer Stieg Larsson. Hi ha un reportatge molt bo que us el recomano que el veieu, i si no espero als professors que us el posin a classe, que està a Filmin, que es diu
Stieg Larsson, El hombre que jugó con fuego, que parla sobre l'experiència de periodista. És una minissèrie documental de 3 episodis, em sembla. Parla sobre l'experiència d'un periodista com Stieg Larsson al món de l'extrema dreta. És fascinant, de veritat, és fascinant. Bé, com veieu me'n vaig una mica per les branques, ja aniré retornant. Començo a escriure reportatges perquè entenc que el fet de rebre pressions i amenaces a l'extrema dreta no ha de limitar la meva feina com a periodista. Sí que la poden limitar físicament, perquè si jo no puc anar a cobrir una manifestació d'extrema dreta, la meva feina com a fotògraf no té sentit. No té sentit, primer, perquè rebo amenaces i segon, perquè em converteixo involuntàriament en centre d'atenció. I un fotoperiodista ha de ser qualsevol cosa menys el centre d'atenció, és a dir, ha de passar completament desapercebut, ha de ser transparent i que l'acció passi al seu voltant, però no pots interactuar amb l'acció, perquè llavors deixa de tenir sentit la teva feina, perquè no pots fotografiar des de fora. No sé si m'enteneu. Doncs, per una banda, començo a escriure reportatges, per tant, canvio, entre cometes, ofici. Dic entre cometes perquè, i això és una de les coses que m'agradaria avui transmetre-us, el fotoperiodisme és periodisme gràfic, però és periodisme que fem a través de la fotografia, on prima, sobretot, allò que expliquem, no tant allò que veiem. És a dir, és més important la narrativa, és més important el contingut que el continent. És infinitament més important el que explica una imatge que no pas que la foto sigui bonica. Si la foto és bonica però no diu res, no és fotoperiodisme, és una altra cosa. De la mateixa manera que si un article està molt ben escrit però no ens explica els què i com, doncs no és periodisme, és literatura. Podem fer periodisme amb literatura, i tant, amb una bona prosa. Podem fer fotoperiodisme amb una bona foto, des del punt de vista artístic, tècnic, evidentment. De fet, es tracta d'intentar-ho encaixar tot i que sigui una bona foto, que expliqui, que sigui bonica i que transmeti. Però hi ha vegades que no pot ser així. Per què us ho dic, això? Perquè el que és important és això, és tenir-ho molt clar, és que la foto ho expliqui. Si la foto està moguda, si està subexposada, si està sobreexposada, el que tu vulguis, si tècnicament podria ser millorable, però la fotografia explica, la fotografia és bona. Ja està. Doncs per una banda em dedico a escriure articles i per l'altra no renuncio a la fotografia en el camp de l'extrema dreta i començo a viatjar per Europa. A viatjar per Europa documentant precisament tot allò que no puc documentar aquí. És a dir, com que em nego a sotmetre'm a les amenaces d'aquesta gent, intento esquivar-ho com puc. I començo a documentar manifestacions neonazis a Alemanya, a Suècia, a Polònia, a Letònia, a França, els moviments d'extrema dreta creixents, a Itàlia, etc. És a dir, durant aquests anys he estat recorrent a Europa precisament documentant tot allò que ha tingut a veure amb l'extrema dreta i que he tingut la possibilitat de fotografiar. No ha estat per encàrrec de cap mitjà, ha estat una voluntat personal, i de fet en molts llocs anava a fer les fotos, si les podia col·locar algun mitjà les col·locava, però si no me les guardava a l'arxiu. De fet, tot això en part forma part d'un projecte que espero que vegi la llum ben aviat, que precisament versa sobre l'extrema dreta a Europa. Però no hi havia una voluntat de monetitzar tot això, perquè malauradament que te'n vagis a fotografiar la manifestació de la Diada Nacional Polonesa a Varsòvia un 11 de novembre, que és la Diada Nacional, amb el risc i les despeses econòmiques que això comporta, malauradament cap mitjà d'aquí t'ho pagarà.
Per tant, hi ha vegades que has de triar, no? I és a dir, si no m'ho paga ningú, ho faig a fons perdut i ja ho trobarem. De fet, bona part del que he fet durant aquests anys ha estat així. Potser després li he acabat traient un rendiment econòmic o no. Jo soc autònom, això després si voleu en parlem també. Per tant, en aquest sentit, tinc més marge de maniobra i de fer i desfer que si estigués en plantilla amb un mitjà concret. Bé, a poc vaig anar fent, va entrar la idea de fer projectes personals també. L'any 2013 publico un llibre anomenat Barcelona, una història de violència, on recollíem imatges i és un llibre que tenia voluntat d'explicar el binomi tan mesquí de la violència legal i la violència il·legal, és a dir, de la legitimitat o il·legitimitat de la violència segons qui la utilitzi. I ho feia a través d'imatges de manifestacions que havien tingut lloc a Barcelona entre l'any 2009 o 2008-2013, en aquest període, més o menys. Va ser el meu primer llibre, el vaig fer a través d'un projecte de micromecenatge, va anar molt bé, de fet es van fer 2 edicions del llibre i m'ho va publicar Polen Edicions de manera una mica suïcida, és a dir, no era un llibre fàcil, fer un llibre de manifestacions violentes a la ciutat no tenia una sortida fàcil, entre cometes, i més un llibre de fotografia en català, que malauradament no n'hi ha gaires, i això va anar tan bé que se'n van acabar fent 2 edicions. De fet, amb aquesta editorial, amb Polen Edicions, vaig fer el meu segon llibre, que es diu Plus Ultra, una crònica gràfica de l'espanyolisme a Catalunya, on mostrava a través de la fotografia com el nacionalisme espanyol i l'extrema dreta s'havia oposat en els primers anys de l'anomenat procés independentista. És un llibre que, si no em falla la memòria, recull fotos de l'any 2009 al 2015. És un llibre que no només hi ha fotografia, hi ha textos, sobretot com a eina de documentació de periodistes i acadèmics que repassen això, com aquests cosmos, que de vegades són molt difícils de destriar entre espanyolisme i extrema dreta, s'havien instal·lat tant en la política extraparlamentària com en el món del futbol, com en l'exèrcit i la policia, etc. A més, és un llibre que vaig publicar en català, en castellà i en anglès, amb un epíleg, amb les 2 llengües, amb voluntat d'enviar-lo a periodistes internacionals perquè sapiguessin què estava passant aquí. I va anar molt bé també, se'n van fer 2 edicions, etc. Per què us dic això? Perquè el llibre per mi va ser una eina, i és una eina, on puc donar forma als meus projectes personals. És molt complicat de vegades que un mitjà de comunicació t'acabi publicant un projecte de llarg abast. De llarg abast, quan parlo de llarg abast, parlo d'un projecte que pot significar l'edició d'un llibre. I a més, el fet de fer un projecte personal en aquest sentit, en el món del llibre, t'ofereix unes possibilitats que un reportatge no et donarà. Primer, perquè no estàs limitat a la voluntat del mitjà, a la llargada a nivell de text o a la visibilitat que li donarà el mitjà de comunicació X, i segon, perquè ets tu que tries el contingut d'aquest llibre. Per tant, ningú el limitarà en cap dels sentits en què et pot limitar un mitjà de comunicació. L'única censura que patiràs, que per mi és la més greu, és l'autocensura, que de fet podem parlar després llargament, crec que és la més complicada i la més difícil que hem d'afrontar com a periodistes. Abans de passar una mica de seguir, m'agradaria ensenyar-vos una mica què faig, i per això us he posat aquí la meva pàgina web, on hi veieu els reportatges que hi tinc penjats. La veritat és que fa un parell d'anys que no la tinc renovada a la web, ho hauria de fer, però és que no dono l'abast de fer tantes coses. Aquí tinc una mica
una mostra d'allò que he fet. De fet, aquí, abans us parlava de Barcelona, tinc aquí les fotos d'aquest projecte, us les aniré passant perquè veieu per on van els tiros, mai millor dit. Algunes fotografies potser us sonaran. Aquesta, per exemple, va ser de la vaga general del 2012, quan els Mossos encara feien servir l'escopeta llançadora de bales de goma. Aquesta foto, de fet, va donar bastantes voltes perquè es va fer servir després per diversos col·lectius i associacions d'advocats perquè demostrava precisament que els Mossos es passaven la normativa que els obligava a disparar les escopetes d'una forma molt concreta perquè les bales no fossin tan lesives, se la passaven pels forros de calçotet. Aquí el veiem disparant directament, perquè s'ha de disparar amb rebot a terra, contra els manifestants. I a més aquí tenim el mosso amb la bossa de boles, i aquí per agafar la foguerada just al moment del tret. Bé, hi ha de tot, hi ha vagues generals, hi ha ocupacions, hi ha manifestacions estudiants, hi ha, per exemple, el desallotjament dels indignats del 27 de maig, diria que va ser, del 2010. Ha plogut molt, ja, tot allò del 15M i tal. No sé quina edat teniu, més o menys? 20. O sigui, el del 15M us va agafar de molt petitets, Ens fem grans, que condena. Aquesta foto m'agrada ensenyar-la perquè aquí us podria explicar que vaig fer una cosa super complicada per aconseguir aquesta imatge. I no, va ser pura potra. Pura potra entre cometes. La sort no existeix si no estàs mai enlloc. Això era la càrrega policial que va desallotjar la plaça de Catalunya a l'acampada dels indignats, una moguda bastant interessant que en el seu moment se'n va parlar molt. I aquí hi havia els Mossos carregant contra els manifestants i jo estava amb els manifestants perquè si no, no hi havia possibilitat de fer fotos. La gràcia o el greuge de la imatge és que si no estàs al lloc que toca no hi ha manera humana d'aconseguir-la. Per tant, a les manifestacions, si no estàs entre manifestants i policia, no aconseguiràs una foto. Aconseguiràs una imatge d'un munt de gent, però no veuràs què. Per tant, el que has de fer és estar més o menys al mig. No tant com aquesta imatge, perquè aquí, de fet, el que vaig aconseguir, que va ser una mica curiós, va ser la cara de pànic dels manifestants que estaven sent agredits en aquell moment. Vull dir, aquí hi havia aquests senyors que van amb uniforme fotent-se d'hòsties fins a la sacietat. De fet, després d'aquesta manifestació vaig acabar 21 dies a baixa de la pallissa que vaig rebre com a periodista acreditat. Vaig tenir l'honor o la desgràcia d'estrenar l'assegurança vinculada al braçalet de fotògrafs que en el seu moment expedia el Col·legi de Periodistes, ara l'expedeixen més organitzacions. I bé, mira, em va sortir aquesta foto. Ho vaig veure quan estava a casa revelant imatges, que havien sortit les cares dels manifestants reflectides a l'escut, aquí una mica d'un guinyo, en volem més. Són, de vegades, vull dir, trobar aquestes poesies visuals a les fotos és interessant. Hi ha una mica de tot, d'aquell dia, d'altres manifestacions, molt foc, molt fum, molts ferits, uns rebentats, el que vulgueu i més. Va ser un llibre interessant, va ser el meu primer llibre. La veritat és que va fer parlar bastant i a mi em va obrir portes en el camp de la fotografia, que és un terreny molt difícil. Molt difícil perquè hi ha molts fotògrafs, hi ha molta competència i malauradament els mitjans de comunicació cada dia volen estalviar-se cada cop més pagar aquestes fotografies. I fan allò tan pervers de dir-te no cal que vagis a fer fotos i enviem el redactor amb el mòbil i faci quatre imatges. Que dius, i per què no m'envies a mi a fer la crònica, que no sóc analfabet? És una cosa que m'hi he trobat bastant i de tant en tant encara m'hi trobo. És a dir, amb això vull dir que per ser fotògraf precisament no ens hem de limitar al que fem, de la mateixa manera que un redactor pot fer fotos. De fet, jo vaig aprendre a fer fotos del meu germà, que ara mateix és cap de redacció de l'Ara, Enric Borràs, i és bon fotògraf.
però es dedica al periodisme. No? Vull dir que són vasos comunicants, una cosa i l'altra. No us heu de limitar mai allò que us penseu que sabeu fer, perquè potser feu molt millor una cosa que no teniu pensat que sabeu fer. Jo, si m'hagués tancat al món de la il·lustració, avui en dia no estaria aquí, estaria dibuixant, que també m'ho passava bé. Però no hagués trobat la meva veritable vocació, que és el fotoperiodisme. Ho dic perquè no us limiteu, no us tanqueu a res. I si teniu l'oportunitat de fer ràdio, de fer tele, de fer foto, feu-ho. Feu-ho perquè si sou persones inquietes, com és el meu cas, us ho passareu molt bé. I a mi el meu ofici, la meva feina, no la canvio per res del món. Us ho dic de veritat. Vull dir, no m'avorreixo mai. No tinc gaire temps per avorrir-me. També us diré que és una feina bastant sacrificada, en el sentit que si et dediques a la premsa diària, jo compagino premsa diària amb el Món i premsa slow food, per dir-ho d'alguna manera, o reportatges en actualitat com a cap de fotografia de la Mira. I un dia estic fotografiant manifestacions al mig de Barcelona i l'altre dia estic fotografiant, per exemple, us poso un altre reportatge, un monestir de monges de clausura. És aquesta contradicció que tant m'agrada, i la veritat és que és això, que m'ho passo molt bé. És una feina enriquidora, és molt esclava, això és com ser mestre. No us hi dediqueu si no és vocacional, perquè és que us voldreu tallar les venes. No, vull dir, són feines que a mi si em truquen a les 4 del matí per anar a cobrir una cosa, si és urgent, doncs jo no tindré cap problema a fer-ho. Però això, si no t'agrada el que fas, vull dir, és que no... Hi ha setmanes, hi ha mesos que jo no he parat. De fet, la setmana passada vaig fer un cap de setmana de festa i des de l'agost, que vaig fer 10 dies de vacances, que jo no havia tingut ni un cap de setmana de festa. Per què? Doncs perquè entre la feina del dia a dia, si estàs fent projectes personals, com és el cas que ara estic immers en un projecte lliure, un altre lliure, doncs ho has de fer en estones mortes. És a dir, en resum, que és una feina sacrificada, és una feina bonica, és una feina que m'omple i que si hem de treballar tota la vida, i pel que apunta la cosa em sembla que haurem de treballar fins ben entrats als 70 anys, jo us recomano que feu alguna cosa que us agradi, perquè si no és molt avorrit tot plegat. Bé, en tot cas, a banda de fotografiar monges, també faig altres coses, com per exemple fotografiar neonazis. Això és una manifestació alemanya, diria que va ser el 20 d'abril del 2016, amb una data assenyalada a la ciutat de Jena, a la Turíngia alemanya, a l'antiga Alemanya oriental, on el moviment neonazi és bastant més potent que l'Alemanya occidental, i en una data ben assenyalada, 20 d'abril. El 20 d'abril és probable que no us digui res la data, però a Alemanya sí que és una data marcada perquè és l'aniversari de naixement d'Adolf Hitler. Allà, com segurament sabeu, la legislació alemanya prohibeix per llei l'exhibició de certa simbologia i certes proclames, però el que fan els moviments neonazis és esquivar aquestes prohibicions amb altres excuses o altres símbols. De fet, aquesta bandera aquí és una bandera de l'imperi alemany i no hi ha cap referència explícita al règim d'Adolf Hitler, tot i que qui la porta sigui un neonazi. I aquell dia, 20 d'abril, no commemoraven una cosa tan concreta com l'aniversari d'Adolf Hitler, sinó que van fer una manifestació contra el feixisme d'esquerres i la islamització d'Occident. I es queden tan amples. De fet, això, en principi, segons el Codi Penal alemany, està prohibit. Aquesta xifra del 88, no sé si us sona, és un acrònim de la lletra H, que vol dir Heil Hitler. Això a Alemanya està prohibit. De fet, en aquesta manifestació hi havia més d'un dels neonazis que anaven amb esparadraps o venes tapant-se tatuatges perquè si la policia, els agents d'informació de la policia els fotografiaven, doncs havien d'afrontar una pena
que podia implicar una multa, quantiosa multa econòmica i penes de presó, també. Bé, són les fotos d'aquella jornada, va acabar amb una marxa de torxes. És interessant també, a mi em va ser molt interessant per veure el perfil de manifestant que hi havia des dels anomenats nipsters, que direu, i això què collons és? Doncs la barreja de nazi i hipster, aquí no es porta gaire, però a Europa sí, on és a dir, el prototip de cap rapat neonazi amb la alfa, rapat al zero i la samarreta del Parquet i de l'Escòrpia, això allà no es porta gaire. De fet, ja és la caricatura i per dissimular el seu aspecte físic es barregen de nazis hipsters, de hipsters, de modernets, però amb elements de simbologia nazi. Aquests que direu, home, aquests són els antifes, no? Doncs no, això és els antiantifes. És a dir, hi ha un moviment, és tot molt complicat, un moviment a bona part d'Europa on els moviments neonazis tenen en si mateix un black bloc, és a dir, un bloc negre, on hi ha personatges que des del punt de vista estètic ens poden semblar del moviment de l'anomenat, entre cometes, moviment antisistema, i resulta que són neonazis disfressats de mig punquis i raveros, com per exemple seria aquest cas. Bueno, un senyor demana un taxi, això de fet és il·legal a Alemanya, 8.000 euros de multa i un judici penal. Antifes, neonazis, etc. Ja veieu que nanos molt macos. Què més us puc ensenyar? En aquesta línia tenim els d'aquí. Això diria que és cap a l'any 2010. Que coneixeu algú o què? Que veig que hi ha molt cuchicheo per aquí. No dic que no sigui algun company de classe, que encara... No ho crec perquè ja tenen anys aquestes fotos, però és interessant fixar-se en els detalls. Quan aneu a fer fotos, depèn de quins entorns, no se us ha d'escapar res, ni un tatuatge, ni una insígnia, perquè tot té un perquè. Endavant. Depèn. És a dir, normalment jo treballo per temes més que per fotos. És a dir, s'ha d'anar a cobrir tal manifestació. Tu d'aquí em faràs un tema, que són X fotografies. Si treballes en paper és molt més limitat, i potser et posaran una o 5 fotografies. Si treballes en digital, com és el meu cas, majoritàriament, pots fer una galeria de 30 fotos. Aquí depèn també de la teva traça a l'hora d'ensenyar una cosa amb un número de fotos concret. Per tant, jo procuro que hi hagin plans de tall explicant coses concretes i plans generals explicant un fet més general. De fet, moltes vegades és molt més difícil explicar una cosa amb una sola foto que amb 25. Perquè amb una sola foto has d'intentar resumir tots els elements d'aquella manifestació amb una imatge. Però com que treballo amb digital, ja t'ho dic, tinc l'avantatge que puc explayar-me i fer reportatges més grans. De fet, això que us estic ensenyant són fotos de diverses manifestacions, de diversos actes. Aquí hi ha fotos de potser 10 anys de diferents històries. Els cucurutxos del Ku Klux Klan, No, és una processó, però ho sembla. Hi ha detalls que són interessants. Ho dic perquè quedar-se amb la copla de «ai, mira, una pancarta». Això no és només una pancarta. Viure a la Unitat d'Espanya amb aquesta tipografia és agafar exactament la imatge
amb la mateixa tipografia de la pancarta que José Antonio Primo de Rivera va portar a una manifestació contra l'Estatut català l'any 34 o 35, diria, poc abans d'aprovar-se. No és casualitat que aquest senyor, que els mitjans anomenen constitucionalista, a mi em fa molta gràcia que anomenin l'extrema dreta constitucionalistes, quan precisament és l'extrema dreta que es vol carregar la Constitució espanyola, doncs portava una pancarta en aquest sentit sense cap mena de... Veieu aquí el senyor Albiol, que avui s'ha fet famós, avui, aquests dies. Això és el primer cop que va aconseguir ser alcalde, a Badalona. Un altre cop l'atzar va fer que una fotografia quedés més interessant. Aquí era la sala de plens de l'Ajuntament de Badalona i era el moment en què li donaven la vara d'alcalde, el gaiato, i com que hi havia molts fotògrafs i molts mitjans, doncs la meva càmera es va sincronitzar amb el flaix d'un company fotògraf, un company que estava a sota, just sota l'Albiol, i va quedar aquesta ombra que fa com si semblés de la família Adams, amb aquest vellut, és a dir, li dona una aura interessant. Ho dic perquè moltes vegades les fotos més interessants són fruit de l'atzar. El que passa que és això, que és un atzar que no hi serà si no esteu als llocs. Als llocs s'hi ha de ser. En fi, hi ha de tot, com podeu veure. Què més tenim per aquí? També faig altres coses, a part de fatxes. Ho dic perquè moltes vegades parlen... Sí, el dels fatxes. Sí, dels fatxes, però faig moltes coses. Faig, per exemple, fotografies d'una pastora de cabres al Pirineu, l'Helena a les cabres, un reportatge molt interessant d'una noia de 20 i pocs anys que no sabia què fer a la vida i amb el seu company se'n va anar a un Cristo va perdre l'Espardeny al Pirineu, van comprar un ramat de cabres i es van posar a fer formatges. Això és un reportatge, per exemple, de la Mira, que us deia abans, d'aquest periodisme slow food, que fem coses que la premsa tradicional no publica perquè, com que la majoria està sotmesa a la premsa diària, no hi ha temps per publicar, depèn de quines coses. Costa molt trobar espais per fer tot això. Què més? Alguna cosa així diferent? Varsòvia, allò que us deia abans, a Polònia, doncs és això, la manifestació de la Diada Nacional Polonesa. Aquesta va ser l'any 2018. Va ser molt complicat poder-hi accedir perquè l'extrema dreta polonesa té molta relació amb l'extrema dreta espanyola, per tant, si m'acreditava a través dels serveis de premsa del partit neofeixista que organitzava això, hi havia la possibilitat que contactessin amb els espanyols per saber qui era aquell fotoperiodista que hauria d'anar a Varsòvia a documentar-ho i que m'esperés una bonica comitiva de benvinguda, perquè a més cada any en aquesta manifestació hi va una delegació d'ultradreta espanyola, i finalment em vaig aconseguir acreditar a través del Ministeri de Defensa polonès. Per què? Doncs perquè Polònia és un dels dos grans països d'Europa que estan governats per organitzacions polítiques nítidament d'extrema dreta, com pot ser en aquest cas el PiS, el Partit Llei i Justícia, també a Hongria hi ha el Jobbik, un altre partit d'extrema dreta, i com que l'alcaldessa de Varsòvia va voler prohibir la manifestació, l'alcaldessa de Varsòvia és un partit de centre-dreta liberal. Ho dic perquè a Polònia no hi ha partits d'esquerres al Parlament, no existeixen. Hi ha això, liberals de centre-dreta fins a neofeixistes, i tots els colors de la dreta i l'extrema dreta. És a dir, el més d'esquerres que hi ha allà és una mena de Ciutadans, perquè us feu la idea. Bastant dramàtic tot. Bé, el cas és que l'alcaldessa va voler prohibir la manifestació perquè fins i tot la Comissió Europea havia fet informes sobre aquella acta que es fa cada any i que aconsegueix reunir ultradreta de tota Europa.
I com que va voler prohibir-la, el govern polonès, amb el seu president, Aleksander Duda, al capdavant, va intervenir per vetar la prohibició i va dir no només no es prohibirà la manifestació, sinó que l'encapçalarà una marxa militar amb vehicles i soldats de l'exèrcit polonès. I així va ser. De fet, aquell any la manifestació va aconseguir reunir una xifra històrica, més de 220.000 persones. És a dir, allà vaig comprovar que per mi, com a fotoperiodista, era molt més fàcil treballar en una manifestació rodejat de 220.000 ultradretans a Varsòvia que no pas en una marxa del suposat constitucionalisme a Barcelona. Era més fàcil i més segur. Tot i que allà mateix veieu que aquest és Aleksander Duda donant lloc a la manifestació, a la gran marxa de la independència de Polònia. Hi havia això, des de polonesos, aquest era el servei d'ordre, com veieu, anaven tots en passamuntanyes, era tot molt bucòlic, convidava a l'entesa i a la concòrdia entre premsa i tot això. Aquí, de fet, estaven mirant cap a dalt perquè hi havia un pirulí d'aquells, un quiosc, com que anava amb una òptica, no vaig poder fotografiar tota l'escena i a més va ser tot molt ràpid. Aquí dalt hi havia un fotògraf que sabia pujar a un pirulí d'aquests on encartellen per fer unes fotos i els d'organització, que eren aquests, el servei d'ordre, el van cridar 2 vegades perquè baixés. Estaven molt emprenyats. Tal com va baixar el fotògraf se'l van endur a hòsties, una desena d'encaputxats, que eren nanos d'aquests que, com podeu veure, monitors d'esplai no eren. Bé, va ser un dia complicat. De fet, va venir també una delegació d'un centenar llarg d'italians de Forza Nuova, dels neofeixistes que van assaltar la seu d'un sindicat fa poc, us sona? D'un sindicat a Itàlia, aquesta gent tan simpàtica. Fotia realment bastanta por perquè al llarg de la Mani es dediquen a encendre tota l'estona bengales de llum vermella i blanca amb els colors de la bandera polonesa i van pel centre de la ciutat fins a un gran estadi i durant tot el recorregut és això, bengales, crits, música patriòtica, tios encaputxats i amb cara d'emprenyats, creus amb foc, és bastant impressionant. Això és el pont que travessa el riu que passa per Varsòvia i és això, aquesta imatge. Sembla una mani de hooligans però en plan bèstia. Una altra foto explicant coses, allò que us deia de la imatge. Aquí no es veu cap cara però es veu les ombres a la manifestació. Pots intentar resumir un fet amb una imatge molt concreta. Doncs per mi la imatge d'aquell dia va ser aquesta, les ombres de Varsòvia. Simbologia de tota mena, a més, simbologia de tota mena nazifeixista, precisament en una ciutat que va ser arrasada pels nazis. No sé si heu estat a Varsòvia, si hi aneu, és una ciutat molt bonica, però del centre original no en queda res. Va ser tot reconstruït perquè va patir un setge salvatgíssim que va arrasar la ciutat. I per acabar, us ensenyaré un últim reportatge d'una de les meves especialitzacions també, més enllà de l'independentisme, que també se'n coneix per això, de fotografiar moviments nacionals, de fotografiar moviments socials. No sé si recordeu el desallotjament de Can Vies a Sants. Això el dia que va ser el 2014, ja fa uns anyets. Va ser una setmana de manifestacions molt bèsties a Barcelona que van començar això, amb un intent de desallotjament d'una casa ocupada que portava molts anys. De fet, van enderrocar un tros a la casa, però hi va haver tal resposta veïnal que van aconseguir aturar l'enderrocament. De fet, aquesta excavadora, ara la veieu aquí sencereta, però després va acabar fent una barbacoa. Una altra imatge una mica atzerosa, que quasi em costa unes vacances a l'hospital. De fet, aquí, això que veieu és l'explosió d'un còctel Molotov.
i jo estava fotografiant aquest grup de manifestants, va passar una furgona a la Brimo, van tirar un còctel Molotov, però amb la mala sort que la furgona va passar i el còctel va arribar literalment fins als peus. No? Vull dir, estàvem jo i un company i vam notar com el regueró de benzina s'acostava fins a notar l'escalfor que pujava per les nostres cames. Vull dir, va ser bastant angoixant perquè ens va anar de molt poc d'acabar rostits pel coco. Bé, va ser això, una setmana de merders molt bèsties, tipus el que va passar l'any passat amb Pablo Hasél, o sigui, d'aquest estil. Van aconseguir aturar l'enderrocament, de fet aquí veieu l'excavadora que va acabar en flames, la van cremar, i van acabar cancel·lant el desallotjament i avui en dia Can Vies segueix en peu i segueix sent un referent tant del moviment Ocupa a Barcelona com del barri de Sants. Bé, si voleu veure més fotos podeu fer una ullada a la web, tinc una mica de tot penjat, podeu mirar també fotos que he anat fent a la Mira, on soc cap de fotografia, etc. I jo crec que també és interessant parlar del fenomen de les xarxes socials. Jo crec que soc bastant conscient que part de la meva feina l'he pogut fer precisament a les plataformes que ens ofereixen les xarxes socials. Twitter, Facebook, Instagram, bàsicament aquestes són les que han tingut més potència. Avui en dia Facebook ja està de capa caiguda. No sé si teniu Facebook vosaltres, ja? No. Algú té Facebook? Que aixequi el braç. 2, 3, 4... Molt poqueta gent. Això abans era impensable. De fet, un dia me'n vaig adonar que m'estava fent vell perquè vaig anar a un institut i els vaig preguntar qui tenia Facebook i un xaval em va dir però si Facebook és dels papes, què m'estàs dient a mi? I dic, hòstia, tio. És cert, no? És a dir, que les xarxes també és un paradigma que canvia, no és estàtic. De fet, en el seu moment, Facebook és la xarxa més puntera. Encara ara, encara que us sembli mentida, és on els mitjans de comunicació digitals treuen la gran majoria del seu trànsit web, perquè bona part dels lectors de diaris, que són gent de mitjana edat, posem per cas, consulten molt Facebook. Vull dir, que vosaltres no sigueu a Facebook no té per què voler dir que els vostres pares no hi siguin. De fet, pot ser que sí que sigui així. Vosaltres potser per on us moveu vosaltres? Instagram? Twitter? Insta, però a més, més stories que post, no? És que això també està canviant molt, I això també és interessant. Per què? Perquè jo crec que vosaltres com a periodistes joves teniu un valor afegit que un periodista més gran potser no tindrà, que és l'habilitat nativa que teniu amb les xarxes socials. I això ho heu hagut d'explotar, perquè en general els mitjans de comunicació està ple d'això que s'anomena de forma bastant lacònica com a polla vieja. És una realitat, que no tenen ni punyetera idea de com funcionen les xarxes socials. Ni les entenen, ni les coneixen i moltes vegades ni les tenen. Jo crec que un periodista sense Twitter avui en dia és una mica contradictori. No perquè hagis de tuitejar, sinó perquè moltes vegades has d'estar al cas a l'actualitat. I moltes vegades l'actualitat peta abans a les xarxes socials que als portals d'informació. Per tant, és bo que tingueu xarxes i com a periodistes joves jo crec que és bo que exploteu els vostres coneixements sobre xarxes socials. També estan apareixent nous oficis derivats d'això, això de community manager, que ara se'n parla tant. Us semblarà una cosa molt òbvia, molt fàcil, però hi ha molta gent que no ho sap fer anar perquè no coneixen com funcionen. No saben com actua un algoritme de Facebook o de Twitter o d'Instagram i que a més aquest algoritme va canviant i que per tant les regles del joc no són estàtiques sinó que són dinàmiques. Tot això que vosaltres ho teniu integradíssim jo crec que ho heu de fer servir a l'hora de presentar-vos per una feina. Les xarxes a mi m'han ajudat en el sentit que, mira, gràcies a les xarxes vaig aconseguir fer 2 llibres. Els meus 2 primers llibres, ara estic fent el desè ja, vull dir que ha plogut una mica,
els 2 primers llibres els vaig aconseguir fer a través de contingut penjat a xarxes, de difusió meva a través de les meves xarxes socials i d'una plataforma vinculada a una xarxa social que és Tot Suma, que és la versió de l'àmbit dels Països Catalans de Verkami. Verkami fa projectes a tot arreu, Tot Suma fa projectes d'àmbit català, però ve a ser la mateixa idea, és a dir, són pàgines de micromecenatge, és a dir, tu et marques un objectiu econòmic, unes recompenses, qui participi en aquest projecte s'endurà el projecte, en aquest cas era un llibre i una sèrie de recompenses, ja està. Doncs a través d'això vaig aconseguir fer 2 llibres, és a dir, si no tens feina, busca-te-la tu. Jo això sempre m'ho he aplicat, és a dir, heu de ser una mica, a mi la paraula emprenedor no m'agrada gens, però heu de ser, prefereixo la paraula espavilat, heu de ser espavilats, i pensar que no només en aquest ofici, en el periodisme, en el fotoperiodisme, en la ràdio, a la tele, no n'hi ha prou fent bé la feina, heu de ser molt espavilats. I si a més voleu ser això que s'anomena freelance, que en català correcte en direm pringat, perquè no tens drets laborals, bàsicament, doncs encara heu de ser més. Jo no canvio per res el fet de treballar pel meu compte, perquè tot i no tenir drets laborals, ni dret a baixa, ni dret a atur, ni dret a res, només a pagar religiosament els meus 300 euros autònoms cada mes per poder treballar, jo trio quan, com i amb qui vull treballar. I si me'n passa un gripau és perquè em dóna la gana, no perquè m'hi obligui ningú. I això per mi no té preu. Doncs això, les xarxes, sobretot si voleu ser freelance, són importants. També us ajuden a crear una imatge. Molts mitjans, des de ja fa temps, estan agafant professionals o opinadors o, entre cometes, influencers a través de la seva habilitat, no tant per número de seguidors, sinó per habilitat en xarxes socials, perquè hi ha gent que és molt hàbil, que potser té un públic més reduït, però que treballa molt bé això i està passant. A les ràdios hi ha col·laboradors que venen del món de les xarxes socials. I a ràdios, ho trobaràs a Catalunya Ràdio, però ho trobaràs a ICAT-FM també, on tens el matinal, col·laboradors que venen del món de les xarxes. Ho dic perquè no només us ajudaran a visibilitzar i a viralitzar continguts propis, sinó que els mitjans us fixin en vosaltres. Les xarxes també són eines de doble tall. Us poden servir per això, però també us poden servir perquè tot allò que escriviu, tot allò que es queda registrat, un dia o altre us pot tornar com un boomerang i tallar-vos el cap. Ara no passa tant, però al principi de Twitter, que hi havia polítics que les deien de l'alçada d'un campanar, doncs era bastant habitual que, ai, mira, aquest polític que avui en dia està parlant de democràcia fa 3 anys ja estava dient arriba a Espanya, viva Franco, quines coses, doncs pam, ja està, escàndol, i això era bastant habitual. Ara la gent ha pres una mica consciència de com van les xarxes i que el que tu escrius allò es queda registrat, ad eternum. Ho dic perquè ho heu de tenir en compte, això que es parla de la reputació 2.0, de la reputació virtual. Si vosaltres presenteu currículum a un mitjà de comunicació i a la direcció d'aquell mitjà fa una cosa tan evident com stalkejar-vos una mica i mirar què dieu a través del vostre perfil de Twitter o d'Instagram i us troba rajant del propi mitjà on heu entregat currículum, podria ser que no us donessin la feina. Això no vol dir que no ho heu de fer, senzillament que n'heu de ser conscients. Jo soc molt fan de la crítica i de no mossegar-se la llengua. El que passa és que heu de ser conscients de les conseqüències dels vostres actes, evidentment. De fet, molta gent té candaus posats per aquestes coses, perquè no volen acceptar que els limitin el seu dret a la llibertat d'expressió. Què més? La veritat és que queda una hora. Tinc moltes coses encara al pap, però no sé si
Ho dic perquè és que si no és molt avorrit i és molt cansat anar a xerrar sense callar. No sé si teniu alguna pregunta i podem començar a anar fent entre preguntes i rotllo i anar fent així. Sí? Vinga, va. Us volia preguntar, gràcies per l'input i és molt interessant el que has anat explicant fins al moment. Gràcies. Us volia preguntar com convius, com combines el fet de ser periodista, ser fotoperiodista i viure situacions tan extremes, tan radicals entre elles com una jornada de fotos a Can Vies i una sessió de fotos amb les cabres de l'Helena. És a dir, com combines aquestes dues experiències que en una hi ha una sensació, no imagino, d'anar aquí constant i en l'altra em sembla ser més histèric. Com ho portes? Doncs fantàsticament bé, perquè he arribat a la conclusió que una cosa em desintoxica de l'altra. És a dir, quan estic 3 setmanes fotografiant monges de clausura, evidentment arriba un moment que necessites una mica de marxa. Quan et passes 4 dies tancat al Parlament, com no sé quan hi vaig anar, al debat de pressupostos, què va ser? Divendres? Ahir? Ja no sé quin dia vivim. La setmana passada, no? Això em passa, de vegades que no sé quan és dissabte, diumenge, dilluns. Bueno, a mi el Parlament, a mi si algú em vol matar, que em porti 2 setmanes al Parlament a fer fotos de pessebres allà dins, perquè em moro. Què passa? Que un dia estic al Parlament, l'altre dia estic a la Jonquera fotografiant un avió que va caure l'any 86. I això, precisament, la combinació d'aquests factors, a mi m'enriqueix molt. Primer, perquè jo soc poc fan de les rutines. Abans els deia als vostres professors que jo vaig haver de deixar d'una classe perquè el fet de tenir horaris em causava ansietat. És a dir, que jo feia classes de fotografia i sabia que X dies a la setmana, a la tarda, tenia unes hores ocupades fent classe. Però si allà passava alguna cosa des del punt de vista informatiu, jo no podia deixar la classe. I això em generava un mal rotllo que no... vaig haver de deixar la classe. Vaig haver de deixar la classe perquè tenir horaris em limitava a la meva feina fotoperiodística. Llavors, què passa? Que el fet de combinar actualitat i no actualitat em va molt bé perquè l'actualitat no té horaris. Si hi ha un atemptat, tu hi has d'anar ara, deixar el que estàs fent i anar-hi ara, no demà, demà ja haurà passat, no, hi has d'anar ara. Si es crema a la Serra de Prades un 17 d'agost a les 3 de la matinada, hi has d'anar. No pots esperar al cap de 3 dies, hi has d'anar en aquell moment. En canvi, la no actualitat et permet de gestionar els temps, i que si has d'anar a fotografiar un ramat de cabres al Pirineu i aquesta setmana no et va bé, hi pots anar la setmana vinent perquè les cabres seguiran sent al mateix lloc. Per tant, va molt bé combinar aquests dos mons. I a més, des del punt de vista, això des del punt de vista laboral, des del punt de vista personal, és una feina tan, però tan enriquidora que jo no la canvio per res del món, en el sentit que conec de tot. La setmana passada estava fotografiant un senyor que fa pipes, fa pipes de fumar, de fumar tabac, no mandanga. Clar, us pot semblar una cosa molt... un senyor que fa pipes, no té importància. Doncs sí, és interessant veure com agafa el bruc, se'n va al bosc, agafa i converteix aquell tros d'arbust en un objecte que vendrà arreu del món. Per jo ho trobo interessantíssim. Qui diu això diu les monges de clausura o el que sigui. Per tant, en resposta, es combina molt bé. Us animo a fer-ho, de fet. No sé si hi ha alguna altra cosa a dir. Tots alhora no. Si no puc seguir, No sigueu tímids. A mi m'han dit que éreu molt oberts i que teníeu moltes coses a explicar. Per allà. Bona pregunta. Jo crec que, de fet, em sembla que et referies a aquesta foto, ho dic perquè ja la posarem en context.
Estava aquest noi, això és la vaga general 12 de març del 2012, si no em falla la memòria, això va ser el 2012, i li van disparar a la cara amb una bala de goma. No va perdre l'ull, si no em falla la memòria, però li va fer molt mal i va estar a poc de perdre la visió. Aquí has de ser molt hàbil, és a dir, primer has de ser conscient que tu ets fotoperiodista i que la teva obligació és informar i que estàs a la via pública i que moltes vegades, depèn de quins contextos, el 90% de la gent no voldrà que li facis fotos. Però, 1, ets fotoperiodista, 2, estan a la via pública. I el fet que estiguem a la via pública és molt interessant i és molt important, perquè a la via pública tu, com a fotoperiodista, pots fer les fotos que et doni la gana i a qui et doni la gana. A la policia també. Ho dic perquè aquí es parla, llei Mordassa, no pots fer fotos a la policia. Mentida. Mentida. A mi m'han amenaçat de querellar-me, fins i tot la Guàrdia Civil, per publicar fotos de la Guàrdia Civil al carrer, uniformats. Que se'm querellin. No ho han pogut fer perquè la llei Mordassa no diu això. No diu que no puguis fotografiar la policia al carrer. És molt més pervers i el que diu la llei Mordassa ve a dir que depèn de si la foto pot danyar o pot causar un prejudici a la gent en qüestió, un jutge pot decidir que la difusió, que és diferent a la realització, fer una foto és diferent a distribuir-la, a publicar-la, la distribució d'aquella fotografia pugui acabar fent mal a la moral d'aquella gent. Com a regla general, ho dic perquè us hi trobareu, si un policia està d'uniforme a la via pública, podeu fer les fotos que us doni la gana. I si el policia pretén que no feu fotos, és denunciable. Si el policia us diu que esborreu la foto, no ho feu. Li doneu la càmera i que ho faci ell, perquè estarà cometent un delicte. Ni us poden coaccionar ni us poden esborrar mai cap imatge. Això només ho pot decidir un jutge i es fa en casos molt excepcionals. Ho dic perquè això és una cosa que crec que se'n parla poc, perquè m'he trobat molts companys de feina que no, però és poli, posa-li un filtro a la cara que no se'l vegi, pixelitza-li els ulls. No, és un agent, és un funcionari públic, està a la via pública, no hi ha cap situació que el posi en perill, doncs si no li agrada que es posi un passamuntanyes, que per això el tenen. Insisteixo molt en això perquè estic fart de trobar-me, i estic fart de trobar-me també en companys fotògrafs que la pròpia policia els hi ha fet esborrar fotos a la càmera, i això és un delicte. Dit això, en el cas d'un ferit, jo crec que el primordial és intentar que la dignitat del ferit no sigui violada. En aquest cas és una persona que se'l veu en escorç, no hi ha un pla de tall, no hi ha un primer pla de la cara, de fet està del revés, en escorç, per la qual cosa, encara que sembli que no, dificulta molt la identificació d'aquesta persona, i jo si em trobés aquesta persona avui pel carrer no la sabria reconèixer. Tenia altres fotos fetes amb un primer pla de la cara, però vaig decidir publicar aquesta perquè primer il·lustrava tota l'escena de com se l'enduien els sanitaris i els bombers, es veia la persona, es veia la ferida a l'ull sense que sigui escabrós. Aquí entra un altre debat, que és com il·lustrar el dolor. Moltes vegades es pot il·lustrar el dolor sense mostrar explícitament una ferida. Aquí jo no vaig anar a fotografiar com tenia una pèrdua de retina a l'ull, perquè primer és desagradable, a més pot atemptar contra la dignitat del ferit, etc. Però aquí també hi ha un altre fet important, que per mi va ser primordial, que em sembla que en trobarem un altre exemple aquí. A veure si ho tinc per aquí. No, ara no ho trobo. Era una altra foto precisament d'una bala de goma. No, no la tinc en aquest reportatge. Què volia fer jo amb aquesta foto també? Denunciar com
les forces d'ordre es passaven els seus codis pel forro dels calçotets. Per què? Perquè teòricament amb un projectil de foam o una bala de cautxú, que és el que li van disparar a aquesta persona a l'ull, no poden disparar al cap de la gent. De fet, a les manifestacions contra l'empresonament de Pablo Hasél l'any passat van disparar més d'una persona al cap, una de les quals va perdre l'ull. Vaig fer la foto també, se li veia només com es tapava la ferida, no es podia identificar la persona. Hi van haver fotografies més explícites. Jo trobo que s'ha de ser curós, sobretot per això, per la dignitat de la pròpia persona. Tot i que moltes vegades són els propis ferits que et demanen que els fotografiïs. I de fet, gràcies a algunes d'aquestes fotografies que hem fet els fotoperiodistes, s'ha pogut demostrar que la distància mínima reglamentària no existia, etc. Tot això també comporta riscos. Precisament 10 minuts després que li rebentessin l'ull a aquella noia l'any passat, a lo del Pablo Hasél, a la mateixa barricada jo estava fent una foto a la línia policial, estava sol, no hi havia ningú en aquell moment perquè estaven tots dispersats, i mentre estava fent la foto em van disparar a la mà. És a dir, un agent dels Mossos d'Esquadra amb la seva llançadora de 40 mil·límetres va anar a rebentar-me la cara amb un projectil. Vaig tenir la sort que en aquell moment no vaig apartar la mà, sinó que la tenia posada i em va deixar una cicatriu que encara tinc al dit. Què us vull dir amb això? No sigueu càndids. Els unicorns no existeixen. I la policia fa mal. Vull dir, no, és que no cometen injustícia, són agents de la llei, i uns collons. El sistema està muntat per protegir un sistema policial basat en la omertà, el silenci i la tapamenta de merda. De fet, cada setmana estem veient com hi ha desimputacions i com hi ha arxivament de causes de manifestants, d'aquest reguitzell de manifestacions que hi ha hagut, que han acabat desimputats per muntatges policials. I els muntatges policials també existeixen contra els periodistes. De fet, fa poc han absolt el company Albert García, fotògraf del diari El País, no sé si en veu estar el cas, que el van detenir just després de la nit de l'anomenada batalla d'Urquinaona. L'Albert no havia fet res. No havia fet absolutament res. I va acabar la seva causa arxivada, afortunadament, però és que hagués pogut tenir un problema greu, li demanaven presó a l'Albert. I això moltes vegades ens hi trobem, que no només som víctimes de muntatge policial, sinó que acabem ferits. De fet, durant les protestes a la sentència, més de 3 de cada 4 periodistes ferits van ser-ho pels cossos policials, que és un fet que malauradament des dels mitjans de comunicació crec que no es va parlar prou, perquè si el relat oficial era que els manifestants eren molt dolents i molt violents i la policia molt bona i ens protegia d'aquesta gent tan violenta i tan dolenta, com pot ser que més de 3 de cada 4 periodistes ferits ho fossin per aquells que havien de garantir el dret a la informació? No hi trobeu alguna cosa una mica contradictòria? Doncs això, aquesta reflexió tan evident, pràcticament cap mitjà de comunicació la va fer. En fi, no sé si t'he respost lo dels ferits, m'he anat una mica per les branques, us he fet una mica de speech en aquest sentit, però crec que és important. Endavant. Jo crec que aquí hem de ser molt conscients d'allò que anem a fer. Per què us ho dic, això? Perquè tu has de ser conscient que si fotografies aquest pla
amb un contraplà, és a dir, fotografiant els manifestants com llencen la pedra, probablement tinguis manifestants amb una pedra a la mà que no saps a qui li llencen la pedra, perquè les furgonetes estaven davant seu. I a més, si aquesta gent no va tapada, has de ser conscient, allà cadascú amb la seva moral, que aquesta fotografia pot tenir unes conseqüències penals per qui llença la pedra. Jo crec que això és una qüestió de valors, i cadascú té els seus. Per tant, jo no em posaré amb els valors dels altres. Però heu de ser conscients que si aquesta fotografia té conseqüències i acaben 5 persones detingudes i l'endemà tu tornes a una manifestació on els amics d'aquesta gent han convocat, pot ser, només és una possibilitat, que no et rebin amb simpatia. Això és molt Maquiavel, també, perquè moltes vegades s'impedeix prendre imatges d'una manifestació amb l'excusa que aquestes imatges acaben penjades a internet. Jo amb això ho tinc bastant clar. Escolta, tu si vas a una mani i vas a liar-la, em sembla molt legítim, però fes el favor de ser major d'edat i tapa't. Al llit s'hi va pixat i cagat, doncs a la mani s'hi va tapadet. Vull dir, així de clar. O sigui, no em vagis a tirar pedres amb roba de colors i la cara destapada, perquè la culpa no és el fotògraf castellà, la culpa és teva per imbècil. Perdoneu que us parli així, però és que a mi hi ha coses que em posen molt nerviós. Per tant, aquí cadascú ha de ser conseqüent dels seus actes. Tu, com a fotoperiodista, has de ser conseqüent que depèn de com agafis la imatge. Primer, que no informaràs de forma completa i segon, que pot tenir unes conseqüències penals. I el manifestant ha de pensar i ha de saber que si se'n va a tirar pedres com qui se'n va de barbacoa un dissabte al matí, acabarà degudament detingut en dependències policials. Jo, per exemple, no tinc cap mena de mania en fotografiar neonazis tirant pedres. De cara, de cul, l'esquena i d'on faci falta, perquè aquesta gent haurien d'estar fora de la societat. Bueno, cadascú té els seus límits i les seves contradiccions, i crec que és bo tenir-les. I després podem parlar sobre això que es parla de l'objectivitat, del periodisme i tot això, que jo personalment no em crec, ni m'he cregut mai, perquè els periodistes no som objectes inanimats, som subjectes amb una escala de valors, pensem, raonem, i per tant allò que generem, siguin textos, siguin fotos, mai seran objectius. Sempre seran subjectius. I crec que el que és important és ser honest. Més que creure en una suposada objectivitat o no d'allò que generem, crec que el que es tracta és de ser honest, de no ometre informació, de no amagar-la i de no manipular-la. Per mi això sí que és important. L'objectivitat no existeix, l'honestedat sí. Bé? Sí, moltes vegades. De fet, mira les protestes contra la sentència del 2019, vaig acabar bastants dies trucant a sanitaris. De fet, vam acabar coordinant un grup de fotoperiodistes amb els de Sanitaris per la República, que estaven allà cada nit recollint ferits, precisament perquè moltes vegades qui estava en primera línia de foc, entre cometes, érem els fotògrafs. I no hi havia ningú, no hi havia ni el SEM, que va empotrat a la Brimo normalment, ni hi havia els sanitaris que estaven més enrere guarda per no entrar en situacions de perill, i vam fer això, un grup de coordinació entre fotògrafs i sanitaris que quan trobàvem ferits passaven pel grup la ubicació i anava un equip de sanitaris a socórrer-la. Jo mateix m'he perdut així de manis ajudant a ferits. Però ja és una qüestió de deure, vull dir, l'omissió d'auxili és un delicte. Però més enllà del delicte, per mi hi ha una qüestió moral. Si algú sol, ferit, i jo estic allà, l'ajudo, punto pelota, no se'n parla més. I no em sap cap mena de greu perdre'm una història, perquè primer és una persona ferida.
no? Crec jo. I m'he trobat ferits de tota mena, des d'ulls rebentats, atacs d'ansietat, gent amb pèrdua de consciència, atacs epilèptics, el que vulgueu i més. T'hi trobes perquè són situacions que t'hi trobes i no és agradable. I jo soc bastant aprensiu. Jo, per exemple, sempre dic que no podia ser mai metge, perquè a mi aquestes situacions moltes vegades em superen. Però depèn del que vagis a fotografiar, t'hi trobaràs. Fotografiar amb monges de clausura no m'ha passat encara. Podria ser, també, però no m'ha passat. Què més? Bueno, la meva pregunta va una mica en relació a una cosa que ha sortit entre línies i que abans havies comentat. El tema de com conscienciar les noves generacions, sota el teu punt de vista, de que posar-li un micròfon a una falangista, com fa la Sexta, com fa Antena 3, per exemple, o un feixista directament, com conscienciar que això no té res a veure amb la llibertat d'expressió, no té res a veure amb la llibertat de pensament, sinó que més bé té a veure amb allò que deies, posar-li un altaveu a una ideologia que probablement tots haguéssim de lluitar per deixar-la fora de la societat. Com combinar això? O dit d'una altra manera, com creus o quines estratègies hi ha per enfrontar aquesta idea o aquest nou concepte de la llibertat d'expressió que va molt més enllà de la llibertat d'expressió i que no coneix límits? Gràcies. És un debat molt interessant. Un moment, que estic buscant una cosa, que és un nom... Ara no tinc cobertura aquí. És igual. Em sembla que era Giacomo Matteotti, un periodista italià. No sé si us sona. Va ser assassinat per les hordes mussolinianes, diria que l'any 1924. Matteotti era periodista i poc abans de morir, apallissat, va dir una frase que jo crec que ens hem de gravar a sang i foc, i més amb els dies que venen. El feixisme no és una opinió, és un crim. I és una frase que defineix molt bé i amb les paraules justes el que és el feixisme. El feixisme, i per extensió podríem parlar de totes les derivades de les ideologies, d'aquest magma ideològic que tenim avui en dia. De fet, Giacomo Matteotti va morir precisament víctima d'aquells que el perseguien i víctima d'aquells que utilitzaven la violència com una eina de canvi. El feixisme, si té una característica, és la utilització de la força, de la violència i la llei del més fort. Tu ets dèbil, jo soc fort, jo et mato, guanyo jo. Punt. És la llei de la selva, és la llei natural. El feixisme és una ideologia molt dúctil en aquest sentit. És poc definida, és poc il·lustrada, però si té una característica, una d'elles, és això, és la utilització de la violència com a motor de canvi. Per tant, partint d'aquesta base, hem d'entendre que el feixisme no és una opinió política i que l'extrema dreta, l'ultradreta, la dreta populista radical, que és tot aquest magma ideològic que va campant per Europa i per altres llocs del món, utilitzarà els mitjans de comunicació i utilitzarà la política institucional per escalar el poder i limitar els nostres drets democràtics, fins a eliminar-los. I que, per tant, la nostra obligació com a periodistes és no seguir del seu joc. I moltes vegades els mitjans no ho fan perquè hi hagi un complot de feixistes movent els fils d'un mitjà. Ho fan per una qüestió tan senzilla com una cosa tan perversa que es diu audiència. I tenir a la Sexta una falangista que fa odes a Adolf Hitler en horari de prime time a màxima d'audiència per les televisions de tots els espanyols a l'hora de sopar és fantàstic. Tu saps la de calés que significa això? És a dir, és així de pervers, clickbaiting pur i dur. És això, i això passa a la televisió i passa als mitjans de comunicació digitals i passa a les xarxes socials. Moltes vegades es pensa equivocadament que els feixistes
i els feixistes del tercer mil·lenni i l'ultra en general són gent poc llegida i poc viatjada. I això és un error. Segurament els feixistes han llegit i han viatjat més que tu i que jo junts. Val? Són gent molt preparada. Han aconseguit ressuscitar després de la derrota militar de la Segona Guerra Mundial. Aquella guerra es va poder acabar militarment amb el nazifeixisme, però la derrota ideològica no ha passat mai. Si l'any 45 Itàlia va ser alliberada abans del que quedava dels feixistes i dels nazis, a l'any 46, tot i que la Constitució italiana va néixer declarant-se antifeixista, a l'any 46, un any després de la derrota dels feixistes, es va fundar a Itàlia el moviment social italià, un partit neofeixista que ha durat fins als nostres dies. És a dir, que creure que el feixisme no existeix, que és una entelèquia, que és una cosa del passat, és perillós. I creure i pensar que són 4 garrulos que van a fotre hòsties és perillós, perquè sí, van a fotre hòsties, però de garrulos més aviat poc. I si Vox ha aconseguit situar-se, salvant les distàncies, perquè Vox com a tal no és un partit feixista. Això ja seria una discussió molt llarga, segurament acadèmica, no? Vox és un partit situat a l'òrbita de la dreta radical populista, a l'extrema dreta, on hi té elements provinents del nazifeixisme sense cap mena de complexos al seu interior. Però si Vox ha aconseguit situar-se com a tercer partit més important de l'estat espanyol, no és perquè els seus dirigents siguin una colla de garrulos, sinó tot el contrari, és perquè ho han fet molt bé. Però també perquè els mitjans de comunicació els han ajudat. I no s'entendria l'ascens de Vox a les institucions espanyoles sense el paper que van jugar els mitjans de comunicació durant l'anomenat procés independentista, on en nom de la Sagrada Unitat d'Espanya es va portar Santiago Abascal o Javier Ortega Smith a passejar-se per tots els platós de les televisions espanyoles, inclòs la catalana, en nom de l'espectacle. Això és una realitat. I ho van fer quan Vox era un partit extraparlamentari i que, per tant, no tenia, entre cometes, els mateixos drets que els hi atorga per llei a la resta de partits que sí que són parlamentaris. I a més els situava amb un avantatge infinitament superior contra els altres partits que sí que eren extraparlamentaris. Com ho va fer això Vox? Doncs ho va fer situant-se com a acusació popular al judici del procés. I això els mitjans els hi va anar de conya per tenir l'excusa per portar-los a passejar. Però és que Ciutadans a Espanya va néixer una mica així. Ciutadans no és un partit d'extrema dreta. Pot tenir actituds o fins i tot representar idees forces pròpies de l'extrema dreta, però no és un partit d'extrema dreta. Ho dic perquè això també és una discussió que moltes... tot és feixisme. No. Alerta, el feixisme és una cosa molt concreta, l'extrema dreta una altra, l'ultradreta una altra, el nacionalpopulisme una altra, el populisme una altra de ben diferent. Crec que hem de definir i acotar les coses. Però Ciutadans a Espanya va néixer així. Ciutadans aquí fotia anys que estava representat. És una associació que és l'any 2005, l'any 2006 es converteix com a partit polític, entra al Parlament de Catalunya, però a Espanya no és fins que el procés independentista està ben avançat que veuen Albert Rivera com el Messies. I com entra al Parlament d'Espanya, Albert Rivera? Doncs entra a través de les televisions de tots els espanyols. És a dir, el poder que té la premsa a l'hora de situar ideologies polítiques molt concretes és immens. Per tant, la pregunta molt oportuna que la teva és que s'ha d'anar molt de compte amb això i que si us hi trobeu, quan us hi trobeu, heu de pensar molt, molt bé què aneu a fer. I heu d'intentar esbrinar com treballar el tema de l'extrema dreta als mitjans i recordar allò, que amb un dirigent d'extrema dreta no n'hi ha prou en posar la carxofa al micròfon i repetir com un lloro les seves declaracions. Això no és fer periodisme. El periodisme és qüestionar tot allò que t'està dient un polític, per exemple. No reproduir-ho de forma crítica. Sí? Em sembla que hi havia una... Sí. Espera, que em sembla que t'acosta el micròfon.
Abans has parlat de l'autocensura com una de les pitjors censures i la meva pregunta era saber si mai t'has trobat en una situació que t'has hagut d'imposar autocensura. Moltes vegades. Moltes vegades per això que us deia abans, perquè hi ha cops que has de ser conscient que les conseqüències de publicar una imatge poden ser molt severes per terceres persones, val? O fins i tot per tu. Jo m'he autocensurat articles, m'he autocensurat fotos perquè em podien posar en risc la meva seguretat. Val? I això és una llàstima, però és que és la realitat. O m'he autocensurat d'anar a manifestacions. Jo no puc anar a una manifestació del 12 d'octubre perquè allà es crida a Jordi Borràs càmera de gas. Literalment el que es va cridar aquest 12 d'octubre a Montjuïc. Val? I passa una cosa des de fa uns anys, que és que confonen fotògrafs amb barba perquè es pensen que sóc jo. I acaben acollonits amb els collons per corbata fins que no demostren que no sóc jo. No? Vull dir, això també és autocensura per mi. No? Però la pitjor és això, és quan tens un contingut i decideixes no compartir-lo o no publicar-lo, sigui per por a les conseqüències per tercers o per por a les conseqüències laborals o personals que pot tenir això. I lluitar contra això no és fàcil i no hi ha una recepta màgica. Aquí cadascú amb la seva fortalesa i la seva manera de ser. L'altre dia una bona amiga em va definir d'una manera que em va agradar molt, no? I em va dir que era la simbiosi la curiosa simbiosi entre un kamikaze i una persona prudent. No? Em va dir, ets un prudent kamikaze. Bueno, doncs mira, m'agrada la idea. És a dir, jo puc fer coses amb cert risc, però abans de fer-les mesuraré molt bé, molt bé, el risc que comporten aquestes coses, perquè és que tinc dues cames, dos braços i m'agradaria conservar-los. No? És a dir, que està molt bé fer coses, que està molt bé fer coses que tenen un component de risc perquè això ens pot semblar interessant, però que el primer és la nostra integritat física i mental. Això no ho hem d'oblidar mai. Per tant, l'autocensura és aquell fantasma que sempre plana i l'has d'intentar lidiar com bonament puguis. No sé si hi ha algun altre per aquí i després per aquí. Et volia preguntar pels teus companys i companyes d'ofici. És a dir, quan vas a cobrir actes com aquests amb aquest gran component de violència, comparteixes espai amb dones. Quin és el gènere que predomina més? Quina situació creus que si això us diferencia entre homes i dones? Fa uns anys vaig demanar, per un tema que estava fent, xifres a l'UPIF. L'UPIF és la Unió de Professionals de la Imatge i la Fotografia de Catalunya, és el que popularment s'anomena com el Sindicat de Fotògrafs de Catalunya. I vaig demanar dades d'afiliació segons gènere i em van dir que les dones eren al voltant del 10% dels afiliats que es dediquen al fotoperiodisme a l'UPIF. I més o menys és la xifra que orbita. Jo quan feia classes de fotoperiodisme també em trobava que la gran majoria eren homes. Això en fotoperiodisme. Contràriament, en fotodocumental les xifres s'inverteixen. No tant, però sí que trobes més dones que homes. En corresponsalies de guerra probablement també et passi això, que hi ha molts més homes que no pas dones. Jo suposo que aquí té en part a veure els rols de gènere, el caràcter, les situacions, tot i que és a dir, les situacions en què es dona un esdeveniment, una guerra, una batalla, una gran manifestació, etc. És un terreny complicat en el sentit que jo crec que és imprescindible mostrar el treball d'una forma plural des del punt de vista de gènere, perquè de la mateixa manera que abans us deia que som subjectes i que una fotografia la il·lustrarem de forma diferent segons la nostra escala de valors. Si tu agafes 10 fotògrafs i els poses a fotografiar una manifestació, no trobaràs cap foto igual. Probablement en trobaràs de similars o molt similar, però probablement en trobaràs de molt diferents.
També en el cas de les dones això passa. Per què? Doncs perquè per la manera de ser, de fer, d'escalar valors que té cadascú, mostrarà una cosa diferent en el seu resultat. Val? Què us vull dir amb això? Doncs que és important que a les redaccions hi hagi un cert equilibri de gènere dins de les possibilitats, perquè, clar, si en un ofici tens un percentatge tan petit de dones, no tindràs mai un equilibri 50-50, val? Però sí que és important que hi hagi presència de dones en el món del fotoperiodisme, perquè és que si no estaràs ocultant una part de la realitat. Val? Perquè el que tu podràs mostrar com a home serà diferent al que vegin els ulls d'una dona. Val? És així de senzill. Val? Tot i això, bueno, és un tema molt complicat. Ja t'ho dic, en fotodocumental, jo quan feia classe, la gran majoria eren dones. Val? També tens molt bones fotògrafes de reporteres de guerra que ho fan des del prisma de la rereguàrdia. No hi ha tant la foto testosterònica de foc i ferits a primera línia del front i que fan feina des de la rereguarda amb un altre punt de vista del que és la guerra. Val? I tens fotoperiodistes referents boníssimes que et mostren aquests punts de vista. Em sembla que hi havia una altra pregunta per allà. Jo et volia preguntar sobre el llibre de l'Any sense primavera, Sí. que no és de manifestacions i tal, sinó que és sobre el confinament de la Covid. Com et vas sentir tu podent sortir? Quines experiències vas viure? El projecte compartit amb l'Estel Soler dels textos i tal. És a dir, com el veu parir? És a dir, de què us va venir i quines sensacions et va deixar? Doncs és un llibre que, per qui no el conegui, recull aquests primers mesos de la pandèmia. És una cosa que estem molt acostumats, però quan va esclatar, si recordeu una mica, va ser una cosa molt bèstia. A mi com a professional també va ser una cosa que em va impactar molt, perquè jo com a autònom, el primer que va fer un dels mitjans en què col·laboro va ser dir-me l'endemà mateix que tanquessin que em baixaven les col·laboracions literalment a la meitat, amb les conseqüències que tenia això, perquè volia dir que la meitat del meu sou s'havia esfumat d'un dia per l'altre. És a dir, les conseqüències van ser brutals. I a més, les conseqüències professionals, perquè tampoc sabíem què ens permetia aquell decret llei i la creació de l'estat d'alarma a l'hora de poder treballar. I no només això, sinó que a més l'administració ens va posar totes les pegues hagudes i per haver a l'hora de fotografiar hospitals, residències, etc., durant els primers mesos de pandèmia. De fet, bona part per això, davant de la incapacitat de poder fotografiar l'actualitat candent de les conseqüències d'un virus, perquè el virus com a tal no el podíem fotografiar, vaig començar, amb la mira, vam començar a fotografiar una cosa que vam ser conscients que probablement no tornaríem a veure mai més a la nostra vida, que era la Catalunya buida. És a dir, jo la Rambla buida, jo l'havia vist a les 5 del matí un dimecres a la nit, o a les 4, però mai a plena llum del dia. Ni tan sols el dia o l'endemà dels atemptats de l'agost del 2017 la Rambla va estar mai buida, la Rambla de Barcelona, em refereixo. Per tant, vam decidir documentar tots aquests espais de Catalunya, Barcelona, Girona, Montserrat, la Terra Alta, em vaig patejar bona part del país durant el confinament, fotografiant aquests racons que s'havien convertit en no llocs. Per què? Doncs perquè la Rambla, sense gent, no és exactament la Rambla. Sí, la Rambla és un carrer, però és que la gràcia de la Rambla és que conforma tant el carrer, l'espai físic, com la gent que l'habita. I per tant, si en aquest element li treus un dels elements imprescindibles, es converteix en un no lloc. Són aquests no llocs. I vam fotografiar a la Rambla, vam fotografiar al monestir de Montserrat un diumenge de Rams sense ni una ànima i això, mig país. I també vam començar a fer reportatges paral·lels. A poc, per fi vam aconseguir entrar a hospitals, residències, però va costar molt.
I un dels reportatges que em vaig plantejar va ser donar la volta una mica al tema, no? És a dir, no sé si us poseu en aquell moment històric, que sembla que hagi passat una barreja de molt i poc temps, però és que no fa ni 2 anys, fa poc més d'un any i mig tot plegat, però eren titulars sobre morts cada dia. Jo recordo els primers dies de confinament estricte, que no et trobaves ni un ànima pel carrer, que els panells lluminosos de les autopistes posaven el comptador de morts diaris. Després ho van deixar de fer, però ho vaig trobar bastant macabre. 465 persones mortes a Catalunya pel Covid. Vinga, i això cada dia anava pujant. És a dir, el bombardeig sobre la mort va ser tan bèstia que jo en aquell moment vaig deixar d'escoltar els matinals a la ràdio, perquè no podia. O sigui, jo vaig acabar de virus, de Covid, d'ingressats, de l'índex de rebrot i de número de morts fins al capdamunt, per una qüestió de salut mental. I una de les coses que vaig voler fer va ser donar-li la volta a l'assumpte i documentar com era donar vida en temps de mort. I precisament vaig fer 2 reportatges, un amb l'Estel Soler, que estava embarassada, som amics de fa uns anys i ens coneixem, i li vaig dir, escolta'm, Estel, tu has de parir, havia de parir l'abril, ens van tancar al febrer, doncs imagineu-vos, li va agafar la pandèmia amb un bombo de molt de cuidado, no? La vaig acompanyar a fer una eco, la vaig acompanyar un dia a casa sa mare, després quan va néixer la criatura vaig anar a fer-li un reportatge, i ho vaig fer també amb una altra noia que casualment també és poeta i es diu Andrea Batlle, amb un entorn molt rural, a l'Alta Garrotxa, com va ser mare en plena pandèmia. I el fet de documentar això, el fet de donar vida en temps de mort, ho vaig trobar una bonica metàfora d'aquell moment històric. La proposta va ser de l'editorial Ara Llibres, que és amb qui he publicat els últims llibres, i em van fer la proposta de, escolta Jordi, com ho veus de fer un llibre d'això? Jo els vaig dir que ho veia complicat perquè jo personalment l'últim que em venia de gust com a lector era comprar-me un llibre sobre la pandèmia, en plena pandèmia, però ho vaig trobar molt interessant perquè una de les parts de la meva feina me la plantejo sempre a nivell documental, és a dir, jo vaig fotografiar la Catalunya de l'avui per la Catalunya del demà, i potser aquestes imatges en aquest llibre ara ens les mirem i les tenim molt viciades o no ens diuen tant res, però probablement d'aquí uns anys ho agafarem i allò ho mirarem amb ulls de marciano, perquè van passar coses molt increïbles. I en aquest sentit, com a fotògraf, com a fotoperiodista, sempre m'ha interessat aquest punt de vista, del fet de caçar instants, de caçar moments que si no els fotografies s'escapen, desapareixen. Una de les obsessions que tinc, per exemple, és documentar les botigues històriques que van tancant a Barcelona. A Barcelona cada cop hi ha menys botigues antigues, allò de la botigueta de tota la vida, el colmado, la botiga de teixits, tot això és una de les conseqüències que han desaparegut per una indústria tan terrorífica com és el turisme. Doncs el ric i variat teixit comercial de la ciutat ha quedat dinamitat per això. Doncs una de les meves obsessions durant molts anys va ser, quan m'assabentava que aquella botigueta de barri tancava, anar a documentar allò, perquè allò es perdia. En el cas de la pandèmia el mateix. Si aquells moments no els documentaven, no existien. I hem de tenir molt clar que és que si un fet no el pots explicar amb una imatge, moltes vegades pot ser negat en un futur. Aquí vam aconseguir retratar, per exemple, perquè a més va ser la mateixa empresa que ho gestionava, Memora, l'aparcament del tanatori de Barcelona, del cementiri de Barcelona a Collserola. Per què? Perquè van habilitar l'aparcament com a una gran cambra frigorífica per guardar els morts de Covid. És a dir, van fotre aires acondicionats a baixa temperatura i allà on hi havia cotxes hi havia 300 cadàvers amb els seus taüts. Era això, una cambra mortuòria a lo bèstia, perquè no hi cabien a les neveres. Allò, aquí a Barcelona ens van obrir les portes i ho vam poder fer. A Madrid van habilitar el Palau de Gel de Madrid per encabrir els morts.
No hi ha ni una sola imatge d'allò. No existeix. Quedarà en l'oblit. Per què? Perquè ningú va poder documentar. Per tant, això és una lliçó i és una reflexió que és important. La foto sempre s'ha de fer. Si després l'acabes publicant o no, ja es veurà. Però vosaltres la foto feu-la. I després penseu en això, en les conseqüències que pot tenir i si convé publicar-la ara, més tard. Jo tinc fotos a la nevera des de fa molts anys, que ara, per qüestions X, no puc publicar, perquè potser poden tenir conseqüències penals per algú, però que d'aquí uns anys podré publicar. Però les fotos hi són. Això m'ho va dir un fotògraf veterà d'un diari comarcal fa molts anys i sempre he intentat seguir això. Vull dir, si una foto no la fas, allò es perdrà. I venia a cuento d'un accident de tren que hi va haver fa molts anys a les Franqueses del Vallès, l'any 79, si no recordo malament, que va ser una carnisseria, va morir moltíssima gent, i em va dir, jo aquelles fotos no les he publicat mai, les tinc. I les tinc. Però és que tu imagina't que quan es van alliberar els camps no s'haguessin fet fotos de les piles de jueus morts, no? O dels gitanos, o de tota la gent que va morir als camps d'extermini, o de les cambres de gas, dels forns, de les piles de dents de metall que hi havia, que arrencaven a la gent abans de ser assassinada. Imagineu-vos que totes aquestes imatges no existissin. Aquell fet probablement hagués estat molt més difícil de demostrar. Avui en dia hi ha un moviment negacionista que nega l'Holocaust. Doncs imagineu-vos què hagués passat sense aquelles imatges. Per tant, la imatge sempre, sempre s'ha de fer. Ens queda molt poquet temps. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Queden 5 minuts, més o menys. Endavant. Cap a on creus que es dirigeix el fotoperiodisme? Vull dir, ara és molt fàcil prendre fotografies amb el mòbil, penjar-la a les xarxes socials. Com puc afectar això a les persones, al fotoperiodista? És una pregunta molt pertinent. Estem en un moment on això, abans us deia, que moltes vegades els mitjans diuen no cal que vinguis, que ja enviem el redactor a fer fotos, que és una frase molt perversa, però pitjor és la de és que tenim fotos de Twitter. Que és, les fotos de Twitter tenen autor. Us ho dic perquè això ho heu de saber també. Si tu penges una foto al teu diari i aquella foto no saps de qui és, corres a la possibilitat que l'autor d'aquella foto truqui i et passi la factura d'aquella imatge, perquè tu has vulnerat la llei de propietat intel·lectual, que és ben clara al Codi Penal espanyol. Vull dir, una fotografia, encara que estigui penjada a Google, a Twitter o al Samsung Corda, té autor i té drets, i els drets s'han de respectar. Què us vull dir amb això? Que això ha passat de vegades, que mitjans de comunicació, per estalviar-se calés, han tirat de fotografies de la xarxa. És que ens les ha enviat un lector. Has vist que guapes aquestes fotos de la nevada? I resulta que és d'una nevada de fa 4 anys. I això ha passat. I els mitjans, per estalviar-se costos, han acabat fabricant fake news involuntàriament, publicant fotos que no corresponen amb la realitat. Què us vull dir amb això? Que un dels punts forts dels fotoperiodistes és que no només som professionals de la fotografia i que, per tant, sabem fer una foto. Fer fotos, tothom pot agafar el mòbil i fer clic, però explicar una escena amb una imatge no és tan fàcil. De la mateixa manera que tothom, si fa no fa, sap escriure, però que sàpigues escriure no vol dir que sàpigues fer un article. Doncs el mateix amb les fotos. I a més, els fotoperiodistes aportem una cosa que ningú més aporta en aquest sentit, que és que som notaris d'allò que passa. No només publiquem la foto, sinó que certifiquem que aquell fet és el que ha passat. No som un usuari random que t'envia unes fotos i que no saps on ha sortit. No, el fotoperiodista, com el periodista, té un valor principal i importantíssim, que és la seva reputació.
Per això és tan important que cuidem la nostra reputació i que siguem honestos, perquè la nostra vàlua és allò que fem i que diem. Si nosaltres ens dediquem a mentir o a manipular o a manipular imatges, la nostra reputació se n'anirà en orris. I és el nostre gran capital. I aquest gran capital, els mitjans de comunicació també han d'entendre que és el seu gran capital i que si una imatge va acompanyada d'una signatura d'un fotoperiodista, si és un professional, això vol dir que aquella imatge és veraç. Per tant, en un món on la tecnologia s'ha democratitzat, la qual cosa em sembla molt bé, i tothom fa fotos, la qual cosa em sembla també molt bé, nosaltres hem de reivindicar que no només som professionals de la imatge, de la fotografia, sinó que a més som notaris de l'actualitat, d'allò que passa. I aquest serà el nostre fet diferencial, que altres no tindran. Per tant, cap a on va la foto? És el gran debat, no en tinc ni punyetera idea. Molts fotoperiodistes també fan coses de vídeo ara. A mi la veritat és que em fa molta mandra perquè jo tinc un Diògenes 2.0, no llenço mai res, cap foto. Això és un consell que també us dono. No llenceu mai cap foto, perquè no sabreu mai quan la necessitareu. Tinc indexades més d'1.200.000 imatges, indexades, catalogades, etiquetades, en les quals també els hi té un rendiment econòmic per fotos d'arxiu. I per tant, si m'endinso en el món del vídeo, ja tremolo de la quantitat de terabytes que m'hauria de comprar per guardar-ho tot. Total, que vaig decidir, mira, aparquem-lo del vídeo, jo em dedico a la foto, escric articles, em dedico a aquest món, però això no vol dir que no ho feu, també molts companys ho estan fent. I això entra en allò que us deia abans, no us tanqueu en el vostre nínxol, obriu-vos i toqueu tots els pals possibles. Bé, em sembla que us he fotut 2 hores de xapa, crec que us mereixeu un descans. Espero que us hagi agradat, que us hagi interessat, que us hagi esperonat per plantejar-vos coses i res, agrair-vos que hagueu estat atents i les preguntes i convidar-me. Gràcies.